Bueno, va costar la setmana passada, però ara jo crec que vam tindre un toc de dir, hosti, si no ens hi fiquem podem arribar a perdre. I ara aquesta setmana tenim lesionats, però jo crec que hem fet bona setmana i podem entrar al partit. Bueno, Castelldefels és un molt bon equip, estan mitja taula, però jo crec que podrien estar molt amunt, perquè ja que jugador per jugador són un molt bon equip. Bueno, bàsicament, controlar el ritme de partit i saber jugar més intel·ligents que ells a bàsquet. Sabem que queden 10 partits, no? I que els partits a dia d'avui són molt difícils de guanyar, no? Perquè tots els equips han fet una passa endavant, tots els equips ens coneixem cada cop més i cada vegada la Lliga va arribant al seu final, no? I s'han de complir objectius i, òbviament, tots els equips apretem per a intentar guanyar el partit. Per tant, d'aquí al final ens esperen partits molt complicats. Arribem en el nostre millor moment esportivament de la temporada en el sentit que encadenem 8 victòries consecutives, però sí que és cert que la realitat de l'equip és una altra, no? Estem tenint problemes amb jugadors de lesions, estem problemes per entrenar i ser 10 jugadors per entrenar, no? Llavors, la realitat és que per un factor estem en el nostre millor moment de resultats, per dir-ho d'alguna manera, no? Però esportivament sí que s'arriben una mica justos físicament. És un rival molt complicat, no? Són jugadors molt bons, que fan un bàsquet fàcil, que tenen molt clar el que juguen i potser ara estan a mitja taula, però és que tal com està la classificació és irreal, no? Perquè guanyes un parell de partits i te col·loques en quarta posició, no? I perds 2 derrotes i te col·loques a la zona de baix, no? Tal com està la classificació, està sent una lliga superigualada, supercompetida i crec que molt bonica fins ara. Jo crec que la clau serà veure com estem al nostre nivell defensiu, no? Jo crec que fem un bon treball defensiu i això ens permet agafar dinamisme, córrer el camp, no? Treure situacions de superioritat i després estar encertats en el tir de 3, que és una de les claus que a nosaltres ens influeix molt. Crec que tindrem moltes més opcions d'emportar-nos la victòria.